Jo sóc Patricia Dauder i sóc un dels artistes que forma part de l'exposició Art Situacions. Sóc de Barcelona i presento cinc treballs, dues pel·lícules originalment filmades amb Super 8 i transferides a 16 mil·límetres, dos dibuixos de llapis sobre paper i una tela. Són treballs que estan fets en diferents moments, en diferents anys, del 2009 fins al 2011, però que els he seleccionat per posar-los en comú perquè hi havia una sèrie d'associacions que podia establir entre ells, algunes formals i altres conceptuals. Jo bàsicament treballo amb pel·lícula i amb dibuix, i treballo sobretot el fet de fer una imatge, de filmar-la a través d'una càmera de cine o de fer-la amb les mans, amb un dibuix o amb una tela. Són imatges, sobretot la dels dibuixos, les teles, aparentment abstractes, però a mi l'abstracció en si no m'interessa. El que passa és que els meus punts, els temes o els punts de referència que jo tracto són qüestions que són molt poc representatives, molt poc materials, com per exemple certes percepcions o records que tinc d'espais on que jo he vist o que m'imagino i que aleshores d'alguna manera trasllado al paper o a la tela d'una manera com molt etèria, però sempre estan vinculades amb alguna cosa real. Dos d'aquests dibuixos tenen el títol, fan referència justament a una localitat concreta, com és el cas del dibuix que es diu Plymouth, que fa referència a la localitat d'Anglaterra, que té una significació històrica en el que és la navegació per mar, és d'on van sortir el primer vaixell que va colonitzar els Estats Units, o que va arribar a les costes de Nova Anglaterra, i la tela es diu, sense títol, Dusk New York, que vol dir la baixada de llum a Nova York, perquè és un teixit que originalment era negre, que vaig sotmetre bastantes vegades a banys de lleixiu, i les retirades banys de lleixiu el van anar transformant en una coloració, una espècie de color malva, molt similar al color dels cels de Nova York quan es feia de nit. Flow i esporàdic estan fetes el 2009 i malgrat que són dues peces que poden ensenyar-se independentment, quan les vaig pensar estan concebudes per anar d'alguna manera juntes. Estan filmades a Barcelona i una és en color, l'altra és en blanc i negre. Jo des d'un inici tenia aquesta idea de combinar que hi hagués una pel·lícula en color i una pel·lícula en blanc i negre projectant-se al mateix temps i que fossin com una espècie d'antagonisme, que la de color, les imatges, les seqüències es succeïssin d'una manera com fluida, d'aquí el nom en anglès flow, que vol dir fluir. És a dir, que diguéssim que no hi haguessin talls entre seqüències, sinó que les imatges es succeïssin com si fossin una espècie de contracció dins de la mateixa pel·lícula. I em vaig basar per fer aquesta pel·lícula flow en color en els canvis de tonalitats que jo veia en la llum i en l'aigua en zones de Barcelona. Per exemple, hi ha seqüències de reflexes de la llum sobre aigües estancades, canvis en la llum del dia agafats a diferents velocitats. I esporàdic vindria a ser una mica al contrari. És una pel·lícula també filmada amb Super 8, en blanc i negre, i esporàdic en anglès, que seria com una mica referència a la seqüencialitat mecànica entre les imatges. És al contrari, és a dir, no flueixen, sinó que les imatges són com talls, com si fos una mena de projecció de diapositives, però filmada. I el tema, una mica contrastant a la immaterialitat de l'aigua i de la llum, és les arquitectures d'edificis que estaven en fase de construcció a Barcelona al moment que vaig filmar. Excepte un o dos casos, tots els edificis o les estructures arquitectòniques que surten estan desmantellades, és a dir, tu pots veure l'interior de l'edifici, cosa que habitualment no passa. I la càmera es comporta
d'una manera molt mecànica, perquè també va fent progressius zoom-ins i zoom-outs dins de l'estructura. De manera que algunes vegades, i això també passa també a Flow, perds una mica referència del que estàs veient i la imatge, que en realitat és un edifici o un estanc, es converteix en una imatge totalment abstracta, i d'aquí una mica ve l'associació, la similitud amb els dibuixos. Es podria dir que, per exemple, en alguns moments, alguns dibuixos, els que s'estan exposant aquí, podrien ser un fotograma d'una pel·lícula. Thank you.